I vinga, acabem la correcció de català del dijous dia 26 de març. Aquí teníeu la teoria on us explica què és un subjecte, el nucli, que això és ampliació del que ja hem fet a classe. Encercla el nucli dels sintagmes nominals subratllats. Aquí tenim dos sintagmes i hem d'encerclar els nuclis. Piscina i trampolí, perquè són noms. Piscina és un nom i municipal fa de complement del nom, ens dona més informació de la piscina i la és el determinant. I aquí ens passa el mateix, amb un trampolí magnífic. El nucli és trampolí. Hi havia 3 senyores. Senyores és el nom, fent petar la xerrada, xerrada és el nom, o el nucli. El Manel ha guanyat, Manel és el nucli d'aquest sintagma nominal, i d'aquest sintagma nominal el campionat de ping-pong, campionat és el nucli. Em vaig comprar uns pantalons de pana, pantalons és el nucli. Recordeu el que fèiem a classe, que ens demanava estructures amb el nucli més una preposició que podia ser, per exemple, de. Sí? Feu memòria. L'exercici 2. Aquestes oracions tenen els sintagmes nominals subratllats, copia el que fa de subjecte. Val? El Jofre va marcar 2 gols, el que fa de subjecte és el Jofre, que ens diu qui va fer l'acció. Cada estiu l'Anna passa les vacances a Montbrió. Qui passa les vacances cada estiu a Montbrió? L'Anna. Per tant, l'Anna és el subjecte. Aquesta tarda vindran els avis. Qui vindrà aquesta tarda? Recordeu que fèiem la pregunta de qui vindrà, qui ho ha fet? Doncs, qui vindrà aquesta tarda? Els avis. El meu germà ha vist la Lluïsa pel carrer. Qui ha vist a la Lluïsa pel carrer? El meu germà. Per tant, el meu germà és el subjecte. Relaciona els elements de les 3 columnes per formar sintagmes nominals i copia'ls. Uns ous ferrats, i els heu de copiar aquí. El pastís de xocolata. L'aigua freda. Alguna paraula amable. Les nostres companyes de classe. Sí? Anem amb el subjecte el·líptic. Recordeu que teníem el subjecte que serà, per exemple, l'Anna ha anat a comprar. Què ha anat a comprar? L'Anna. O ens podíem trobar directament amb ha anat a comprar. No ens diu qui ha anat a comprar. Pot ser la meva mare, la meva tieta, per tant, quan no tenim aquest subjecte de qui ha anat a comprar, recordem que era el subjecte el·líptic. I quan parlem de fenòmens meteorològics, ploure, nevar, tronar, o hi ha el verb haver-hi, hi ha, no hi ha subjecte, no tenen subjecte i són verbs impersonals. Les oracions següents tenen un subjecte el·líptic. Escriu-lo. Demà estrenarà el vestit de floretes. Qui estrenarà el vestit? No ho sabem, per tant és el·líptic. Per tant, podem dir ella o ell demà estrenarà el vestit de floretes. O la Maria. No tinc gaire gana. Qui no té gaire gana? Subjecte el·líptic. Per tant, pot ser jo. Jo no tinc gaire gana. Esperem notícies del seu estat de salut. Nosaltres és el subjecte el·líptic. Esperem notícies del seu estat de salut. T'has pres el xarop contra la tos? La tos? Tu t'has pres el xarop contra la tos? O Arnau, t'has pres el xarop contra la tos? Han quedat classificats per a la final de la Copa. Qui? Doncs podem dir ells. O els millors jugadors del món han quedat classificats per a la final de la Copa. O les millors jugadores de bàsquet han quedat classificats, aquí és classificats, per tant no concorda, ha de ser masculí. Us voleu quedar a sopar? Qui? Vosaltres, per exemple. Sí? Podeu posar pausa i podeu alentir la velocitat del vídeo, si voleu tornar-ho a corregir. Exercici 5. Classifica oracions amb subjecte el·líptic, SE i impersonals. Ha tronat tota la matinada. Tronat, si pugem a dalt, recordeu que és un verb impersonal. Per tant, posem una I d'impersonal. Van anar a buscar l'encarregat per queixar-se de la situació. Qui? És el·líptic, pot ser ells. Hi havia un munt de persones implicades en el cas de corrupció. Hi havia. Fixeu-vos que és el verb haver-hi. Per tant, és un verb impersonal. Demanes el compte, sisplau? Qui? Tu. Tu demanes el compte, sisplau? Clara, pots demanar el compte, sisplau? Per tant, és subjecte el·líptic. SE.